Avui ens hem reunit els de la cooperativa en diferents torns per vendre productes artesanals que hem elaborat nosaltres amb molt esforç. El que més m'ha agradat ha sigut que saber com es fa una cooperativa i saber cooperar amb la gent. He après a treballar en equip i també he après que no tot es fa en un moment, sinó que té un procés. La presidenta i jo, que sóc el vicepresident, bueno, és una mica dirigir les assemblees, quan triàvem, guardar coses importants. Jo sóc tresorera i últimament he estat produint, però el que vaig fer al principi va ser comptar els diners, què faríem amb els diners, ho vam parlar amb tota la classe. Amb el que recollim, el 25% anirà a la Fundació Maresme per la gent amb discapacitat i després, amb els altres diners, farem una activitat.